El 10 de gener del 2023, el Consorci Local Red va celebrar a l'Auditori del Palau Falguera l'acte de presentació de l'Agenda Digital dels Municipis de Catalunya, un document de planificació de 43 ajuntaments, entre els quals es troba Sant Feliu de Llobregat. Els i les ponents van compartir propostes per facilitar a la ciutadania la relació digital amb l'administració, van reivindicar la col·laboració entre administracions i la necessitat de ser valents i intel·ligents per la transformació digital. Després de la benvinguda a càrrec de l'alcalde Oriol Bossa i del president del Consorci Local Red, Jaume Oliveres, el director general del Consorci, Andreu Francisco, va introduir l'Agenda Digital dels Municipis de Catalunya. Per la seva banda, l'alcalde va presentar l'Agenda Digital de l'Ajuntament de Sant Feliu. A continuació, la cap del Departament de Govern Obert de l'Ajuntament, Esther Moro, va moderar una taula rodona on van intervenir el director de Tecnologies i Innovació Tecnològica de l'Ajuntament d'Esplugues, Lluís Just, la cap del Servei de Tecnologia i Sistemes d'Informació de l'Ajuntament de Sant Boi, Carmen Lavado, i el cap de Servei de Sistemes i Tecnologies de la Informació i les Comunicacions de l'Ajuntament del Prat, Joan de la Paz. Tot seguit, la primera tinenta de l'alcaldia de Sant Feliu, Lídia Muñoz, va moderar la segona taula rodona acompanyada del coordinador de l'Àrea d'Innovació, Governs Locals i Cohesió Territorial de la Diputació de Barcelona, Xavier Forcadell, la directora general de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana de la Generalitat de Catalunya, Esther Manzano, el director de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, Tomàs Roy, i el director general del Consorci Local Red, Andreu Francisco. Va fer la cloenda el secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital de la Generalitat de Catalunya, Sergi Marcet. Sant Feliu va acollir l'acte de presentació de l'Agenda Digital en l'àmbit de Barcelona abans de la presentació a Lleida, Tarragona i Girona.